Bon dia a tots, Manquau. Soc un valencià cabrejat. Vull parlar de lo que està dient estos últims dies de l'acord entre la ABL i l'IEC. Com tots sabem, i crec que ningú se va sorprendre, l'ABL és una acadèmia, òbviament, catalanista. Veritat? El tema és que estos senyors de l'ABL, que per cert és l'única acadèmia en tota Espanya, ni la RAE, ni l'IEC, ningú d'ells té jornal, salvo l'ABL. 6.000 eurets al mes, només per fer copy-paste, que és el que sol fer l'ABL. Ja ho feia i ara han firmat un acord que encara van a fer més copy-paste. No entenc jo 25 tios a 6.000 euros cada un al mes. Què hòsties fan? Però bueno. Per cert, per a qui no ho sap, que encara hi ha qui no ho sap, la ABL la va crear el PP. ¿Vale? Sí, el PP. El señor Eduardo Zaplana, ya que el señor Aznar arribarà al poder. I el senyor Paco Camps, Paquito, la va blindar en l'Estatut perquè ningú la puga tocar, tal i com està feta. Avui en dia és quasi impossible, i l'únic camí que té la BL és que se tanque. I per altra banda, volia parlar d'uns senyors que han eixit ara pegant-se cols en el pit, que els agrada molt de vestir-se de pingüí, a fer els seus soparets, entregar-se les seues medalletes, que són més valencianistes que ningú, i ara han eixit pegant-se cols en el pit, que això no pot ser, que és una vergonya, quan des del 98 se sap que això anava a passar. Des del mateix dictamen del CBC, Consell Valencià de Cultura, això se veia vindre. Gent com Toni Fontelles ho porta denunciant des del 98. Quin premi ha tingut Toni Fontelles per denunciar-ho? Una medalla? No. Toni Fontelles està apartat del valencianisme oficial, per així dir-lo. Perquè estos senyors que els agrada el traje de pingüí diuen que veia fantasmes, que era un radical, que era un talibà. Pues, des del 98, gent com Toni Fontelles, com Manolo Jimeno, com Jesús Almacià, venen denunciant-ho. I el premi que han tingut els pobres és que no els fa cas ningú. I ara venen estos a pegar-se cols en el pit, sent més valencians que ningú. Els senyors estos del diccionari, que tenen el nom del diccionari, que facin el favor, per lo manco, de dependre el nom de lo que defenen, perquè és que ja ni ho saben. I que jo, per lo que jo sé, no hi ha ninguna llei que s'obligui a anar a actes de l'acadèmia ABL. Que no vinguen fent-se els màrtirs, perquè no. Als seus seguidors colarà, com tots els partits polítics li colen als seus seguidors el que volen, però a mi no. I bueno, vull acabar dient-vos que o fem nosaltres algo o se nos menjaran. I per acabar, la cita d'avui. Pot ser la meva cita favorita. La cita del pare Costa. Els valencians no volen ser perifèria del centre ni perifèria de la perifèria. Au, cacau.